població ha estat aterrat per un fet paranormal que escandalitza el municipi de les Borges Blanques. Aquesta vegada sembla que s'han acabat les existències per sempre. Només queda una fàbrica que té el control sobre el negoci i apunten a un malvat que sembla no tenir cap escrúpol. Seguirem proporcionant més informació a mesura que passi el temps. Estiguin atents a qualsevol novetat. Audio Jungle.